Molt bé. Doncs molt bona tarda a tothom. Arrenquem una altra vegada la jornada després de dinar, que sempre costa una mica, però després d'aquesta jornada tan interessant que hem tingut al matí i la que us presentaré a continuació, segur que tots estarem igual de temps. Jo soc Maria Mateu, cap de projectes de l'àrea de responsabilitat social corporativa del Clínic i membre també del Campus Clínic Solidari, que us han presentat també aquest matí i que té tot el sentit que juntament amb aquesta jornada que es posa l'èmfasis en la importància de la interdisciplinaritat i nosaltres també des del campus clínic de la transversalitat de tots els professionals d'aquest campus amb aquest objectiu de la salut global. Penso que s'han dit coses realment molt interessants i molt importants. Aquesta taula, que es diu Exemples de bones pràctiques en tecnologia per la salut, començarem per el Ramon Ferrer de la Universitat de Barcelona, que també és membre del Campus Clínic Solidari. Ell lidera un grup que treballa als aparells mèdics en codi obert i de baix cost, una opció per a les poblacions amb IDH baix o molt baix. I a continuació, després d'ell, veurem dues implementacions dintre d'aquest grup de treball. Moltes gràcies, Ramon, quan vulguis. Gràcies. Teniu 15 minuts. Teniu 15 minuts i us aviso... Jo serà menys. Molt bé, doncs endavant. Bé, bona tarda. Com que ens hem de presentar, em dic Ramon Ferrer, soc catedràtic d'aquí de la Facultat de Medicina, de la Unitat de Biofísica, i us vaig a presentar una línia de treball que està formada per molta gent. Aquí en els autors, diguem-ho així, només n'hi ha uns quants. El Gorka Solana és un enginyer que està establert a Moçambic, en Gerard Trias és un enginyer biomèdic de l'Hospital Clínic, en David Gozal és un fisiòleg que està als Estats Units i en Jordi Otero és un company meu de la Unitat de Biofísica. Però hi ha altra gent que participa en això, però d'alguna manera aquests som els que som més responsables. Jo us vaig a parlar d'una estratègia que no és exclusiva nostra ni és nova del tot, però jo crec que val la pena plantejar-la. De fet, ja l'ha insinuat d'alguna manera la Clara quan ha dit una frase en la seva presentació, que és presentar la informació tècnica en obert perquè tothom pugui replicar els aparells. El problema ja el coneixem tots, i és que la majoria dels aparells mèdics són produïts i venuts per empreses dels països desenvolupats amb uns preus conseqüentment elevats que no són de cap manera assequibles per a la majoria de pacients dels països amb baix índex de desenvolupament humà o de baixos recursos o de mig o baix ingressos. Hi ha moltes maneres d'anomenar aquests països, algunes més políticament correctes o no, però tots ens entenem. Us poso només un exemple. Els ventiladors mecànics, que sabeu que són uns aparells de suport vital que poden fer la diferència entre que una persona sobrevisqui o no a una crisi respiratòria. Si es fa una anàlisi que es va publicar recentment de 40 països africans o dels Estats Units, resulta que als països africans hi ha 441.000 persones per cada ventilador, mentre que als Estats Units, i segurament a Europa és el mateix, no arriba a 2.000 persones per ventilador. Fixeu-vos la relació que hi ha d'accessibilitat a ventiladors mecànics. A l'Àfrica en conjunt, amb aquests 40 països, val a dir que aquests 40 països no inclouen els països més avançats de l'Àfrica. Llavors, excepte una petita elit, els molt rics o els molt influents políticament en aquests països, centenars de milions d'habitants no tenen accés o tenen un accés molt escàs a equipament mèdic i això crea, no us ho he de dir a vosaltres, un gran problema de desigualtat. I llavors, la pregunta que ens plantegem nosaltres és com reduir aquesta desigualtat més enllà d'estar esperant passivament amb la vana il·lusió que les diferències econòmiques entre els països aviat desapareixin. Malauradament, aquestes diferències que hi ha econòmiques entre països rics i pobres, malauradament durarà dècades. I per tant, jo crec que, almenys a nivell personal, esperar que la cosa s'arregli, no és una opció. Llavors, quines són les possibles solucions que s'estan utilitzant per això? Una és molt òbvia i a més és molt utilitzada i a més molt publicitada, que són les donacions filantròpiques per part de grans milionaris o empreses o inclús governs que donen aparells convencionals a països pobres.
Aquestes accions són molt útils, sens dubte, i a molts casos concrets. Vull dir, no s'han de despreciar ni molt menys, però sí que no són una solució universal perquè tenen un cost elevat. Aquest donant filantròpic està pagant els aparells al preu de mercat occidental i, a més, hi ha un problema de manteniment obvi. Està observat que els aparells donats per Occident en els països pobres, en un promig, en 6 mesos, el 50% es deixen d'utilitzar, de vegades per una cosa tan tonta que ha fallat un fusible. Allà no tenen fusible ni tenen ningú que sàpiga veure que allò és un fusible que s'ha fos. Aquesta és una opció. Una altra opció, que de fet l'està potenciant molt les Nacions Unides, és construir els aparells mèdics als països amb baix índex de desenvolupament, perquè això podria reduir costos i al mateix temps podria facilitar el mantenir les reparacions in situ. Però això és un procés lent, segur, perquè requereix dotar de capital financer per crear aquestes empreses, que tinguin aquests països professionals formats, problemes possibles de gestió de propietat intel·lectual i cal garantir que hi hagi una efectiva reducció de costos perquè els preus siguin sent assequibles. Llavors, davant de les limitacions de les solucions que es puguin implementar fins ara n'hi ha una de nova, relativament nova, entre cometes, que és l'enfocament que se'n diu de codi obert, perquè ofereix una oportunitat per proporcionar tecnologia mèdica a les regions amb pocs recursos. I ara vaig a definir bàsicament el que és la tecnologia en codi obert. De fet, es basa en compartir la descripció tècnica detallada gratuïtament, sense cap restricció de patent, perquè tothom pugui reproduir els aparells. És així de simple. Aquest enfoc de codi obert va néixer amb el software. Hi ha molt software, per exemple, Android, que tothom té Android al telèfon, és un software lliure que tothom té accés i tothom pot fer aplicacions i modificar-lo. Hi ha una altra cosa que tots hauríem de saber, i és que la major part, no tots, però la major part dels aparells mèdics més utilitzats es basen en principis tecnològics molt simples que es van originar fa dècades i que ja no estan en molts casos ni restringits per patents. I llavors, aquesta estratègia de codi obert es veu actualment, en els últims 5-10 anys, facilitada per uns factors impressionants. I és que tenir ara una impressora 3D de sobretaula és extraordinàriament barat i accessible a tothom. Existeixen plataformes electròniques senzilles i molt barates per controlar els instruments. Per exemple, l'Arduino, que s'ha esmentat en algunes aplicacions abans. Són com uns microprocessadors, uns microordenadors que valen 3 o 4 euros i que són capaços de fer una gran quantitat de feina. A més, els sensors i els actuadors, components electrònics, s'han abaratit enormement gràcies, això és potser de les poques coses positives que té el fenomen de globalització, que ara pots comprar aparells i sensors que abans valien centenars d'euros per 2 euros. I després la facilitat de tenir aquest material comprat per comerç electrònic. És a dir, tots els aparells dels que us parlaré jo, tots els hem fet comprant els aparells per Amazon o per Alibaba. És a dir, que no és una cosa que depenguis d'un distribuïdor especial que està a Suïssa que t'ha de proporcionar el material. No, tot és material que l'encarregues per Amazon i t'arriba a casa tranquil·lament. Llavors, quins avantatges ofereix el codi obert? Doncs que petits grups de professionals, per exemple a països en desenvolupament, poden fabricar aparells que són complexos d'una manera que fa uns anys era inimaginable. L'altra cosa que val la pena dir, i amb els exemples que veureu aquí, és que la complexitat tècnica necessària per muntar els dispositius de codi obert de baix cost està al nivell d'un exercici acadèmic per a estudiants d'enginyeria electrònica. I això no és una afirmació gratuïta que dic, perquè tots els aparells que veureu s'han construït per part d'estudiants de quart any d'enginyeria biomèdica d'aquesta facultat en el seu treball de fi de grau. Per tant, dissenyar-ho és difícil, cal tenir experts per dissenyar-ho, però un cop està dissenyat i tu publiques la informació, replicar-ho és facilíssim. Si em permeteu l'exemple, doncs, qui va inventar la truita de patates va haver de fer moltes proves, li van sortir moltes malament, li va costar molts mesos, però un cop ja es té la recepta, si li dones a qualsevol, doncs la pot replicar, no? Una mica un símil barat, però està bé. En aquest enfoc, per això és molt important evitar el que podríem dir l'elitisme dels països occidentals, de dir nosaltres som els savis que sabem fer instruments i anem a donar-los o passar-los als països que els necessiten. No, cal fer una estratègia de codisseny de forma que hi hagi un treball conjunt entre
experts dels països, si voleu, més avançats, del nostre país, i experts dels països que necessiten aquesta tecnologia perquè dissenyin conjuntament d'acord amb les necessitats específiques de cada cas. I aquest enfoc de codi obert, repeteixo que no és nostre ni és nou, és relativament nou, però és un enfoc que ja han provat molta gent, desgraciadament jo crec que encara no prou. Repeteixo, abans la Clara ha esmentat que el seu microscop i totes les peces les han publicat en obert perquè tothom les pugui replicar, i cada vegada hi ha més tendència. Fa just menys d'un any va haver-hi una Nature Conference que era precisament Bioengineering for Global Health, és a dir, que hi havia una sèrie de professionals que estàvem allà orientats a dissenyar aparells mèdics pensant en Global Health. I també un comentari que ens van demanar per explicar això a Nature Reviews Bioengineering. Llavors, el nostre projecte. Ara vaig a parlar del nostre projecte. Nosaltres fa 3 o 4 anys vam començar un enfoc d'aquest tipus i tenim tota la informació centralitzada en un web que es diu Open Source Medical Device, on expliquem primer el per què i com, és a dir, expliquem una mica la filosofia, expliquem el per què fem les coses, i després tenim un catàleg de coses que hem desenvolupat. Aquí hem desenvolupat uns quants aparells de teràpia i uns quants aparells de diagnosi. Ara us posaré només un exemple, i és que fa poc vam dissenyar un ventilador no invasiu per a adults amb un cost del material, incloent la caixa amb 3D i tot, de menys de 75 euros, tot el material comprat per Amazon, i que ho va construir un estudiant de quart grau amb les eines convencionals d'un soldador i 4 eines. Aquest ventilador es va provar aquí a l'Hospital Clínic amb un conjunt de persones, es va comparar amb un ventilador convencional dels més avançats, va sortir que els resultats eren el mateix, és a dir, funcionen igual de bé, es va aconseguir publicar en una de les millors revistes del món de respiratori, va merèixer un editorial d'aquesta revista, és a dir que, per fer-vos una idea que això no és una cosa que està lligada a 4 replegats que volen fer un aparell perquè no saben fer altra cosa. Dic això perquè, malauradament, amb la Covid va haver-hi molt d'això. Amb la Covid hi havia una necessitat imperiosa d'instrumentació i en particular de ventiladors, i al llarg del món va haver-hi molta gent, molts enginyers ben intencionats, molt ben intencionats i altruístics, però que aquesta era l'única seva virtut probablement. I van fer coses, aparells que es van publicar i que ja només veure'ls es veu que allò no té cap ni peus perquè no es van assessorar amb clínics ni res. Per tant, aquí estem parlant d'alternatives serioses, que estan totes provades i publicades en revistes internacionals de prestigi. Després hem fet altres aparells, però abans dir-vos una cosa, això pot espantar qui és de la formació biomèdic, però pels que sou enginyers o tècnics, l'únic que us dic és que tots aquests aparells que publiquem els presentem amb tota la informació tècnica detallada amb un material suplementari, des del codi d'Arduino fins al diagrama del circuit electrònic, fins les plantilles perquè la gent no hagi de fer insolacions de plaques i pugui fer-ho directament, i els drivers que corresponen a una impressora convencional. És a dir, que donem tot el paquet d'informació necessari per reproduir-ho. Repeteixo que això no és una exclusiva nostra, això és la filosofia de l'open source, com per exemple la Clara o altra gent està portant a terme. Què més hem fet d'aparells? Doncs un aparell, entre ells un aparell que ha presentat abans el nostre company per la detecció de microbis de pneumònia. Una incubadora per neonats de baix cost, que presentaran després, i després un aparell de BiPAP, que també ja s'està fent servir a Gàmbia, que es presentarà a continuació. Hi ha altres aparells, però no vull entrar en detall, perquè l'únic que volia presentar era l'alternativa, és a dir, aquesta nova filosofia. La filosofia de codi obert pot facilitar aparells mèdics assequibles als pacients de països amb baix índex de desenvolupament o, diguem-ne, països pobres o en desenvolupament, com vulgueu, o molt baix, que altrament no tindrien accés a dispositius que milloren la salut o que permeten salvar vides. És a dir, aquí l'alternativa no està en voler competir ni molt menys amb els aparells convencionals. Un ventilador que estigui fet d'aquesta manera mai podrà competir en quant a prestacions amb un ventilador dels que valen 8 o 10 o 15.000 euros que hi ha al mercat. Però l'alternativa és, si no tinc aquests aparells convencionals, què faig? Deixo que aquest nadó o aquest pacient s'ofegui i no el ventilo? Doncs l'alternativa és utilitzar les eines que en cada moment fa falta, escollir l'opció. Per tant, l'altre missatge que volia donar és que
per abordar la desigualtat global en la disponibilitat d'aparells mèdics, no ens enfrontem avui dia, en realitat, a cap barrera científica o tecnològica. No hi ha dificultats, sinó que és un repte de responsabilitat social. És a dir, avui dia, un grup d'enginyers o de tecnòlegs que treballi conjuntament amb un grup de clínics, amb les tecnologies que hi ha disponibles a l'abast de tothom i barates, es poden fer infinitat d'aparells mèdics. Això no passava fa 30 anys. Fa 30 anys, un ventilador mecànic o el compraves en una empresa especialitzada o era impensable fer-lo. Ara això ha canviat. I per tant jo crec que de cara al futur cada vegada aquesta alternativa del codi obert pot donar més joc per intentar millorar la situació dels països més necessitats. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Ramon. A continuació veurem una d'aquestes implementacions de la mà del Gerard Trias, que també és de l'Hospital Clínic de Barcelona, i ens explicarà la implementació d'un dispositiu respiratori neonatal no invasiu de baix cost a Gàmbia. Sisplau, quan vulguis. Bé, bona tarda a tothom. Primer agrair al GIBS l'oportunitat de poder presentar aquí aquest projecte i per la feina que fan. I per presentar-me a mi, continuo amb la ponència del Ramon, quan ha dit tota la gent que desenvolupava aquests dispositius eren estudiants de quart curs. Jo fa no gaires anys vaig ser un d'aquests estudiants de quart curs que vaig conèixer la problemàtica que hi havia amb aquests dispositius i doncs ens vam embarcar amb el Ramon aquí 2 plantes més amunt i amb el Miguel i la resta de la gent de l'equip i vam agafar un d'aquests dispositius, un CPAP de bombolla, que ara us explicaré, i al llarg dels anys han anat passant coses i una mica avui us intentaré fer un resum del que és una implementació de com passem del laboratori al peu del llit del malalt, que és el que hem fet en aquests últims anys amb un equip fantàstic de personal sanitari que s'ha unit al projecte. Per començar una mica, jo soc enginyer, per tant, amb permís del personal mèdic de la sala, si m'equivoco amb algun concepte, ho intentarem fer el millor possible, però un dispositiu respiratori neonatal no invasiu bàsicament és un aparell que és un ventilador, passa l'aigua per un contenidor d'aigua calenta i l'escalfa i la humidifica i llavors la dona a un nadó que té un distrès respiratori. Què vol dir un distrès respiratori? En paraules comunes és que li costa respirar, ja sigui perquè li falta surfractant, perquè té una insuficiència muscular o el que sigui. Llavors, la nostra idea va ser agafar aquest CPAP, fer-lo molt senzill i molt barat, que va ser el projecte aquest dins emmarcat d'aquests dispositius de codi obert, i la nostra idea original i la idea que es manté i que ha explicat el Ramon és sempre la mateixa, que aquest aparell ha de ser construït, ha de ser ensamblat, ha de ser reparat i l'han de fer servir en països on es necessitin. No anem a competir amb Drager i la resta de companyies. Cap de les companyies comercials que fabriquen aquests dispositius són competència nostra perquè el nostre és un projecte, diguéssim, de ciència oberta per països que no tenen els mateixos recursos que els altres. La tecnologia de CPAP, aquest és un apunt més aviat mèdic, és una tecnologia que és l'estàndard de la tècnica pel que fa a infants amb distrès respiratori. Aquí es fa servir molt i a Gàmbia i a qualsevol país amb recursos baixos també es fa servir molt i els resultats són molt positius. Per tant, quan vam plantejar la implementació d'aquest dispositiu, el que realment estàvem fent és donar resposta, una resposta clara a una necessitat que és neix una criatura amb distrès respiratori, hi ha 2 opcions. O no fem res perquè no tenen cap dispositiu i aquesta criatura a la seva sort depèn si s'ofega o si sobreviu, o oferim una teràpia, que en aquest cas la fem amb aquest dispositiu de baix cost, que intenti fer el possible per salvar la vida. Si mirem una mica d'on ve el projecte, doncs això comença amb un treball de fi de grau al laboratori de biofísica d'aquí de la universitat
I després d'aquest treball de fi de grau, tothom tenia moltes ganes, ara com ho continuem tal, i va venir aquella època una mica rara de l'última època, que és el Covid, va quedar tot una mica a l'aire i el projecte semblava com que es podia fer servir per la Covid, però no, però sí, fins que al novembre del 2022 vam tenir la sort que ens van convidar a un congrés de salut materno-infantil amb el mètode Cangur, on hi havia gent bàsicament de tots els països, gran part dels països de l'Àfrica i del sud d'Amèrica, i ens van dir, escolta, si teniu això, ho heu de portar. O sigui, per què ho teniu aquí? Ho necessitem als nostres països. I així va ser. Amb l'ajuda del Miquel, primer, que és neonatòleg, ara us presentaré l'equip, i després de la resta de la gent que va sumar-s'hi, vam dir, anem a plantejar aquest primer abordatge, portem el dispositiu, l'implementem i veiem què tal. Bàsicament, una mica la motivació a l'inici del projecte i el que hem corroborat anant-hi i veient-ho és que els dispositius convencionals pel cost que tenen és una opció que està descartada i no només això, sinó que si nosaltres, i aquest és un missatge que crec que és important i celebro que avui totes les xerrades que s'han fet durant el dia van en aquesta línia, per tant encara ens reafirmen més a la nostra creença, que és que enviar equipament mèdic d'aquí a allà és una cosa que a vegades és molt poc òptima i que per ells no és un increment qualitatiu. Per què? Perquè pensar-se que les condicions que tenim en aquest hospital són les mateixes que tenen en aquelles, seguint una mica l'exemple que posava el Ramon, si jo li dic a algú escolta, vinc a casa teva a fer una truita de patates, però la persona o no té casa, o no té fogons, o no té una paella per fer la truita. Clar, és que el paradigma no és que jo hagi de portar ous, és que hauré de construir-li primer la casa perquè pugui fer la truita. Llavors, amb aquesta perspectiva, vam iniciar el projecte. Primer va haver-hi un intent d'enviar el dispositiu a un altre territori i va faltar com que realment l'agafessin, l'implementessin i se'l sentissin seu, i segurament aquest dispositiu va passar per què? Perquè si hi ha una cosa que també hem après en aquest projecte és que una persona sola és impossible, pràcticament impossible que faci una cosa que afecti a molta gent. On va canviar el projecte? Quan un enginyer biomèdic amb un equip d'enginyers biomèdics de la casa va ajuntar-se amb un equip de metges i metgesses i amb un equip d'infermeres i vam dir, ara anem a fer la implementació. Llavors el Miquel, la Berta, la Gisela, l'Helena, la Cristina, jo mateix i la Virgínia vam dir, com podem abordar això? Llavors, la primera cosa que necessitàvem, com tot bon projecte que era, calés. Sense calés és difícil fer qualsevol cosa. Llavors, evidentment, amb tota l'ajuda del laboratori, del departament i d'haver fet aquest desenvolupament, amb una funció clara que fos de codi obert i que es pogués replicar, vam començar a demanar calés, el Fagit ens va donar, evidentment, una ajuda, la Societat Espanyola de Neonatologia, després la Societat Catalana, el Col·legi de Metges, i també ens va ajudar molt un centre tecnològic de fabricació additiva que està aquí a la zona franca, que no és res fora de l'altre món. Doncs amb el seu amplíssim coneixement tècnic ens van apadrinar una mica el projecte. Per tant, teníem solventades aquestes dues potes. Primer la tècnica i després l'econòmica. I amb això vam dir, anem a veure com és aquest entorn. Gàmbia, no? Vam triar Gàmbia perquè teníem afinitat amb una ONG que ja tenia algun projecte allà i ens ajudava molt. Gàmbia és un país de prop de 3 milions d'habitants, es troba literalment dins de Senegal, és com una, diguéssim, el riu Gàmbia van agafar quan es van repartir l'Àfrica després de la colonització, van dir, mira, els anglesos es queden al riu i els francesos es queden a Senegal. I això van donar una mica de marge i el mateix recorregut del riu és el país. Aquests 3 milions, prop de 3 milions de persones que hi viuen, es concentren sobretot a la zona perifèrica de la capital, a Banjul, però cap a l'interior del país és un país totalment rural, sense accessos ni a l'electricitat, moltes vegades aigua potable, i els centres de salut que tenen són centres complicats.
L'hospital que vam triar per fer la implementació era l'Edward Francis Small Teaching Hospital, a la capital, on hi ha més de 70 nounats ingressats al dia. És com el centre que agrupa tots els nounats de l'hospital, tant els que neixen allà com els que venen de qualsevol àrea perifèrica del país, que també els hi donen. I llavors en aquest hospital hi havia consultors, hi havia residents, hi havia estudiants, hi havia infermeres. I encara i això vam trobar, quan hi vam anar, que hi havia un equip d'enginyers biomèdics que realment ens podia ajudar a fer aquesta implementació. Per tant, un cop fet això, què vam dir? Per no tornar-nos a equivocar i deixar-los l'aparell i que no els sàpiguen fer anar, farem primer una formació clínica molt forta. Per tant, el personal clínic va estar fent formació al personal clínic d'allà perquè sapiguessin prescriure i perquè sapiguessin quan havien de subministrar aquesta teràpia amb CPAP. I no només això, sinó que també vam fer una formació tècnica amb els enginyers. Aquests nois que veieu són els enginyers biomèdics que hi ha a l'Hospital de Banjul. Els hi vam ensenyar a muntar, o sigui, literalment van muntar dels 3 aparells que vam portar. Jo els hi vaig ensenyar a muntar un i ells van muntar els altres 2 i ells el reparen. Tenim comunicació setmanal i quan hi ha un fall em diuen «Ei, que he canviat aquesta peça perquè s'havia trencat». Són totalment autònoms. Nosaltres som una mica els qui els hi hem portat la tecnologia, però com deia el Ramon de nou, no cal que anem a reparar-los cada vegada. Ells han de ser autònoms i han de poder-los reparar. I vam posar en marxa una recollida de dades per veure realment quin impacte té la implementació d'aquest dispositiu a l'hospital. Us presento una mica els resultats preliminars. El projecte encara està en marxa, ara mateix hi ha 3 hospitals i esperem, 3 dispositius i esperem que n'hi hagi més. Es van fer 6 sessions formatives on vam formar 73 professionals, personal mèdic, d'infermeria i d'enginyeria, i ara el que mantenim és una relació, evidentment, amb aquestes supernoves tecnologies que tenim, és fàcil tenir un grup de WhatsApp i quan es trenca alguna cosa o cada setmana els preguntem «Quants pacients heu fet?» Doncs tant, tal. Vull dir que la relació és superestreta. I una mica... Perfecte. I una mica els resultats que presentem preliminars és això, d'acabar aconseguint que tinguin un personal autònom i que puguin prescriure i que puguin reparar i que sàpiguen fer-los anar, netejar-los, muntar-los, desmuntar-los, perquè nosaltres un dia haurem de desaparèixer d'allà i ells hauran de ser autònoms, perquè la intenció no és haver-los de seguir portant dispositius, és empoderar-los perquè ells puguin fer tot això de manera autònoma. I una mica de tota aquesta implementació, el missatge que ens hem endut és una mica no caure a vegades en l'assistencialisme, en dir no, porta, ja et regalo l'aparell i te'l vinc i te'l poso en marxa perquè el dia que tu te'n vas, aquell aparell queda guardat en un calaix. El que nosaltres hem après és que cal empoderar les comunitats locals perquè entenguin el dispositiu, perquè facin servir el dispositiu, perquè se'l sentin seu i un cop se'l sentin seu ja seran ells i elles els qui s'encarregaran de poder-lo fabricar amb aquesta metodologia que parlàvem, de poder-lo mantenir i de fer que el projecte realment funcioni perquè són partíceps i perquè realment és un canvi positiu en la seva manera de fer la pràctica clínica. Llavors, amb això esperem poder seguir i poder tornar a presentar-vos superbons resultats aviat. Moltes gràcies. Continuem ara amb una altra implementació de codi obert. En aquest cas és la incubadora de nounats de la mà del Jorge Otero, Universitat de Barcelona. Quan vulguis. Bona tarda. Sí, se me sent? Sí, bé. Bona tarda a tothom i moltes gràcies a l'organització per convidar-me a aquesta jornada que està sent magnífica, m'està encantant. I jo soc enginyer biomèdic com el Gerard i professor de la Unitat de Biofísica com el Ramon i tinc una mica el repte de no avorrir-vos ara perquè és que vinc a explicar una mica el mateix. Llavors intentaré ser breu perquè realment la filosofia que tenim és una mica la mateixa i us ensenyaré un projecte que està com un step una mica anterior al que us ha explicat el Gerard. Esperem ja poder començar a provar-lo a l'Àfrica, poder cara l'any vinent començar a portar els primers prototipus, que us explicaré aquesta incubadora per
per nounats. Jo em vaig incorporar amb aquesta línia que lidera el Ramon justament amb l'equip aquest de BIPAP, quan la Covid, i no us repetiré el que ha comentat el Ramon, codi obert, el projecte final de carrera d'estudiants i basat bàsicament en tecnologies de baix cost. I aquí teniu la web, i dintre de la web jo avui us ensenyaré aquest projecte que és l'incubador per nounats que hem desenvolupat al nostre laboratori. Llavors us faig una petita introducció al problema de la mortalitat. Us poso el mapa que ja hem vist avui 400 vegades. Podríem posar el mapa del PIB per càpita, l'invertim els colors i ja tenim els països empobrits, es moren els nens, els països enriquits no. Per què? Perquè tenim incubadores, bàsicament. Perquè la majoria de problemes que hi ha amb aquestes morts de neonats, sobretot els prematurs, és que no s'hi pot mantenir la homeostasi tèrmica. Algo tan senzill que fem, perdona, vaig a baixar una mica, algo tan senzill que fem al cotxe, regulem el climatitzador, em direu, el climatitzador no arriba a 37 graus, doncs algo tan senzill que fa la iogurtera. Aquí veieu una iogurtera de 60 euros i vaig posar iogurtera pija al Google, o sigui, la que tinc jo del líder em va costar 12, em sembla, o alguna cosa així, i també manté els 37 graus. Doncs algo tan senzill com això no ho tenim i tenim aquest mapa, que us recordo que no és el PIB per càpita, però que té una correlació de 0,99 amb el PIB per càpita. I llavors què passa? Perquè si és molt senzill, només necessitem mantenir la temperatura, els iogurts queden bons amb la iogurtera de 14 euros del Lidl. Doncs el problema és que els incubadors són molt cars, poden arribar a valdre 30.000 euros. Per què són tan cars els incubadors? Perquè permeteu-me que us digui que som aquí als països enriquits, som uns pijos, som molt pijos tots. O sigui, jo no m'imagino el director o la directora del manteniment infantil d'un hospital escoltant el cunyat de torn dient doncs nosaltres vam tenir el criu a la Vall d'Hebron i va necessitar incubador i me'l van ficar amb una cosa que semblava un microones, que semblava que ho havien comprat als Encants. On van els meus impostos? Què collons es creuen aquests? Llavors, què passa amb els equips comercials? El que ens explicava, no recordo el nom, el senyor que s'ha parlat de l'empresa, que ens ha dit aquí veieu el model ja més nou, més sofisticat, amb pantalles tàctils, amb colorines, amb botonets, que sembli car, que sembli que els nostres impostos es posen on s'han de posar. Però és que no cal, realment, mireu. I a més, hi ha l'altre problema, els hi podem donar, el que parlàvem dels donatius, no entraré molt amb els donatius. Això és un entrenador d'un incubador, això és per entrenar els que han de reparar els incubadors aquests TRBI, ho vaig buscar ahir al Google, un entrenador, veieu que aquí es poden enxufar cables i tal, s'han d'entrenar a la gent de l'hospital dels països enriquits, òbviament, perquè puguin reparar aquests incubadors. O sigui, imagineu-vos si fem una donació d'aquests equips. Aquí no entraré en el tema de les donacions, ja sabeu que les donacions bàsicament són per evitar impostos als països enriquits de les empreses, no són per ajudar als països empobrits. Llavors, un cop us he fet tota aquesta filosofia, us ensenyo el nostre incubador, l'incubador que han desenvolupat al laboratori amb el projecte final de carrera del Rubén Cuervo. Aquí el veieu, està fet en fusta, matraquilat i plàstic, i el cost de tots els materials no arriba als 250 euros. La filosofia és totalment la mateixa que us ha explicat el Ramon i que us ha explicat el Gerard. I per què? Perquè l'únic que hem de fer és controlar la temperatura i la humitat, mesurar la temperatura i la humitat que hi ha dintre de la cabina i actuar, posar humitat o posar temperatura. I llavors, gràcies a la fabricació en massa i al comerç electrònic, podem comprar. Això és un sensor d'humitat i de temperatura, és el que porta l'incubador que tenim, i val menys de 5 euros. Depèn quants compris, us poso menys de 5 euros. Si el compres molt, són molt més baratos. Això és un nebulitzador, també us he posat un nebulitzador, i val uns 15 euros, no arriba als 15 euros. I això és l'ordinador que controla tot, que és un microprocessador d'un Arduino, que el que hem comentat abans no arriba als 10 euros. Llavors el que fem, ja ho heu vist en les anteriors presentacions, doncs publiquem tot el codi,
els fitxers HDL perquè es pugui imprimir localment les peces que són de plàstic, en aquest cas les obertures de la pantalla de metacrilat, el frontal de l'electrònica i la nansa d'obrir i tancar la porta. També els plànols de l'estructura perquè es pugui fabricar en fusta o el material que tinguin a l'abast. Es pot fabricar, el primer prototip que van fer en cartró, o sigui que això era previst per poder portar-ne molts al Land Rover, per poder posar-ne molts una sobre l'altra plegats i després desplegar-los, però si es vol fer una cosa més que duri més temps, es pot fer, nosaltres l'hem fet en fusta, un manual de com construir-ho, instruccions, perquè no us entraré en els detalls, qui vulgui pot anar a veure l'article, però el nadó està reclinat per evitar el reflux, també incorpora un sistema per mesurar el pes, etc. Tot això està en un document que pot seguir, que abans comentàvem amb el Gerard a la pausa, que no cal que sigui ni un enginyer, això un fuster mateix ja ho pot fabricar, i també tota l'electrònica, tots els plànols, tot el codi, etc., exactament igual que amb els exemples que us han ensenyat abans. Nosaltres vam fer els testos d'aquest incubador, que són molt senzills. Ja vam fer algun altre que s'ha de passar, però els més importants són el manteniment de la temperatura i de la humitat. Aquí veieu un cicle de 24 hores, la temperatura i la humitat interna i l'externa. Es regula molt bé. I després, una obertura de porta i un tancament de porta, quan triga en recuperar la temperatura, que triga aproximadament uns 5 minuts, que entra dintre del que ens diu l'estàndard. Perquè el que sí que hem fet és que el nostre incubador, l'incubador que han dissenyat i implementat al prototipus, compleix amb els estàndards de la International Electrotechnical Commission. Vam mirar els estàndards de quina diferència de temperatura pot haver-hi, quin nivell de soroll, quina velocitat dels ventiladors, quina és la màxima velocitat que pot haver-hi a sobre del nadó, etc. I hem passat tots els testos, amb l'article que tenim publicat, podem haver passat tots els testos del que diu l'estàndard. Llavors aquest dispositiu pot ser fet servir on no hi hagi incubadors o en casos d'emergència amb un cap de cafollats o el que sigui. I la idea és que es pugui fabricar localment, una mica el que comentava el Gerard al final, empoderar que això nosaltres ho distribuïm, això és una cosa que no sé si algú dels dos ho ha comentat, que nosaltres ho distribuïm com a codi obert i de manera gratuïta, no vol dir per res que algú no pugui fer negoci amb això. Jo no sé si tothom ho té clar, però deixeu-me que us ho acabi de dir, amb això acabaré. Algú pot muntar una empresa, agafar els nostres dissenys, modificar-los, implementar-los, fabricar i vendre aquell equip. L'únic que a la persona a la que li vengui aquell equip li ha de distribuir també el codi i si ha fet modificacions, aquestes modificacions les ha de distribuir també. Però que sí que nosaltres ho distribuïm de manera gratuïta i en codi obert no vol dir que no es pugui fer negoci amb això. Una empresa local o una empresa a qualsevol país del món pot decidir fabricar aquests incubadors, modificar el que vulgui. Si modifica alguna cosa, sí que la llicència, perquè ho tenim amb llicència GPL, ha de distribuir també aquestes modificacions que fa, però pot fer negoci. Això no va en contra del negoci. Va en contra del negoci aquí als països enriquits, però va a favor que es pugui fer negoci als països empobrits. I amb això acabo. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Alberto. Si us sembla bé, abans de continuar, farem com un primer bloc d'aquestes 3 primeres intervencions que anirien en el mateix grup de treball, d'enfocament, perquè el Gerard té pressa i ha de marxar, o sigui que us convido que si teniu preguntes sobre aquestes, tant de l'enfocament com les dues implementacions que acabem de veure, que les feu ara i després passarem als altres 2 ponents. Molt bé. Hola, moltes gràcies. La meva pregunta és pel Jorge, que m'ha agradat molt la teva presentació. Jo em dedico a les infeccions pediàtriques i neonatals i la meva pregunta anava dirigida en si, a part d'haver de passar les regulacions en quant a control de temperatura, humitat, el dispositiu, com que està fet de fusta, si es pot esterilitzar bé, si aquestes especificacions inclouen la part d'esterilitat que és bastant necessària a les unitats de neonats.
I si us plantegeu això, fer servir alguna altra cosa, si per dins és també de fusta o si es pot plantejar que també sigui d'algun material completament esterilitzable, que no sé si això està ben dit en català així. No, això és una cosa que no hem mirat i que tens tota la raó. Ara, això és un primer prototip que l'hem fet en fusta. Realment sí que jo penso que s'hauria d'anar traient el nadó i fer molta neteja en les primeres proves, però realment l'estructura es pot fer de qualsevol material que estigui disponible. Vull dir, qualsevol material que es pugui tallar a la mida que necessitis. I sí, sé que seria una cosa a mirar perquè l'estàndard només parla de temperatures, de velocitats, de soroll, de compatibilitat electromagnètica, etcètera, però no d'això. Ha estat una solució més senzilla, es podia fer amb alumini, no? Vull dir, amb alumini seria més car i seria fàcilment llavors ja d'esterilitzar, no? De fet, les campanes estèrils són d'alumini, d'acer inoxidable, però sí, totalment d'acord. Hi ha una altra pregunta per aquí? Hola, jo volia fer una pregunta que és potser per qualsevol dels tres, el que vulgui respondre, que és si hi ha algun tipus d'implicació legal en el sentit d'utilitzar tecnologies que pertanyin a patents dels equips, diguem-ne, originals o els convencionals. I l'altra cosa és que crec que una mica el Jorge Otero ja ho ha esmentat, és a dir, això és escalable o el model, diguem-ne, d'ús, o vosaltres, la vostra filosofia és que es faci per cada vegada que es vulgui utilitzar un equip d'aquests que es dissenyi localment per les persones implicades en el lloc, o penseu que es pot fer, diguem-ne, algun tipus de producció, encara que sigui a nivell local, d'aquests equips? La primera cosa respecte a les normatives que has dit de sanitàries. A veure, tot aparell mèdic que s'utilitza a Europa o als Estats Units ha de tenir un certificat o l'FDA o de la marca europea. Qualsevol aparell que ha de passar aquestes regulacions, el procés costa milers d'euros. Llavors, aquesta és una de les barreres que hi ha. Llavors, què passa? Que en molts països, hi ha un estudi que l'hagués pogut ensenyar, a molts països no hi ha ni tan sols a nivell governamental normatives d'aquestes. Llavors, no se sent? Perdó. Doncs a molts països, per exemple africans, no hi ha ni normatives. Llavors, quina és la pràctica habitual? Malauradament, la pràctica habitual és que alguns governs, com que no tenen les seves normatives adaptades a poder treballar ells, diuen, doncs aquí, al país més pobre del món, només es poden utilitzar aparells que tinguin la marca FDA o CE. Conseqüència, només tenen aparells a un o dos hospitals del país on va l'elit governamental o l'elit econòmica. I la resta de ciutadans no ho tenen. És a dir, el raonament és, dit així una mica a lo bèstia entre nosaltres, és dir, volem protegir tant a la nostra població que els deixem morir perquè no els podem tractar amb aparells d'alt nivell. Dit així una mica a lo bèstia. Llavors, quina és l'alternativa? L'alternativa existeix. És la que hi havia fa poques dècades a Europa i als Estats Units quan es van començar a haver-hi el boom de desenvolupament d'aparells mèdics. I és que els aparells els desenvolupaven enginyers i metges en els hospitals i es protegia el pacient amb els permisos dels comitès ètics. El mateix que ara es fa pels assajos clínics. Ara els assajos clínics els permet o no, els autoritza o no, el corresponent comitè ètic de l'hospital que toqui. Doncs això es podria fer perfectament, i sobretot en els països en desenvolupament, que els aparells que es desenvolupessin de forma local fossin controlats, òbviament, a partir de resolucions dels comitès ètics d'un hospital o regional o locals. És a dir, que l'alternativa existeix. El que crec que no pot ser, la meva opinió, és aquesta, jo diria que és mandra intel·lectual o política, de dir, no, com que no tenim organismes ni normativa pròpia, els únics que entren són els aparells occidentals, amb les conseqüències que això té. Això és la primera pregunta. I la segona pregunta és si és escalable. Naturalment, més barat ho sortiria. Com ha comentat aquest dematí l'Arturo,
en el preu que hem posat és perquè a vegades hem de comprar una cosa i en demanes un, però n'has de comprar de 4 en 4. És a dir que si, per exemple, a Gàmbia mateix, us poso l'exemple, l'hospital amb què està en contacte el Gerard, decideixen l'any que ve fer una aplicació de les incubadores, doncs poden decidir que en fan 7, 8, 9, 10, 15 o 20, i com més en facin, més efectiu és el procés. És a dir, que sí que es pot fer, no ha de ser un a un, al contrari. Si el Gerard ja convenç aquella gent i en podeu fer 30 a l'hora, doncs perfecte, no? Més efectiu és. Molt bé. Alguna altra pregunta o continuem? Perfecte. Pues ara sí que passem a la Carlota Regalés i la Paula Llorenç, les dues de la UPC, que ens parlaran del seu projecte de cadires per Tororo, que són cadires de rodes per països en desenvolupament. Moltes gràcies. Gràcies. Bona tarda a tots i a totes. Ens agradaria agrair l'oportunitat d'assistir. Ens fa molta il·lusió estar rodejades de gent tan interessant i de projectes tan macos. Jo soc la Carlota Regales, la fundadora de Cadires per Tororo, però tot això no ho faig sola. M'acompanya avui la Paula Llorenç i entre el públic la Patricia Ricci i l'Armand Domínguez. Avui, més que parlar-vos del projecte en si, que podríem estar hores i hores, us parlarem en especial de la cadira de rodes que hem anat dissenyant i millorant al llarg dels anys, que, com podeu veure a la foto, està feta amb tubs de PVC, el que permet que s'ensembli de manera molt ràpida, eficaç, econòmica i s'adapta a les necessitats dels països. En el nostre cas, treballem amb Tororo, que és un districte rural i pobre d'Uganda. Us faré 5 cèntims una mica del projecte i llavors passarem al que ve a ser la cadira en si. Cadires per Tororo va néixer fa uns 5 anys com el meu treball de recerca de batxillerat, o sigui, fa bastant, i va sorgir l'oportunitat perquè vaig descobrir Tororo i la problemàtica, que és que els nens i nenes amb paràlisi cerebral i altres discapacitats no podien anar a l'escola o realitzar tasques bàsiques perquè no tenien una cadira on seure. Llavors va néixer l'objectiu de proporcionar-los una cadira de rodes. I amb aquests 5 anys d'experiència i tot el que ha anat passant, entre altres coses, gràcies al CCD de la UPC hem pogut fer 3 viatges a Tororo amb els meus companys. Hem construït 24 cadires de rodes de PVC i més que estan en construcció. Hem portat més de 25 ordinadors portàtils per fomentar l'apreniment digital. Hem també proporcionat més de 200 compreses menstruals reutilitzables i hem intentat fer també tallers per parlar una mica de la menstruació i trencar uns quants tabús. I també hem construït més de 57 cadires escolars. Llavors, amb tota aquesta trajectòria i amb el que ha crescut el projecte i l'equip, ara el nostre objectiu principal i potser el més ambiciós, entre d'altres, és que aquestes cadires de rodes arribin a tothom que ho necessiti arreu del món, perquè, igual que a Tororo, hi ha 1.000 poblacions que els beneficiaria molt. Amb quins nens i nenes treballem nosaltres? La majoria tenen paràlisi cerebral, epilèpsia, hidrocefàlia i o espina bífida. Molts de vosaltres estareu familiaritzats amb aquestes discapacitats i condicions. En aquests països es poden controlar, en molts casos, des de l'embaràs, però òbviament estem parlant d'una situació molt, molt diferent. I a part la pobresa, l'accés a sanitat limitat, la falta de recursos i tots els tabús i la desinformació que hi ha sobre el tema, doncs agreugen aquestes discapacitats i a part estem parlant que no hi ha ni seguiment mèdic, ni recursos ortopèdics, ni una educació adaptada o especial. Llavors tot això fa que una discapacitat que aquí es podria controlar i alleujar, doncs allà sigui molt més greu i a etapes molt prematures. I clar, una cadira de rodes no només suposa una cadira, sinó suposa primer que millores la salut física, perquè estàs proporcionant una millora de la postura, de la salut, de la força, també salut mental, perquè millores l'autoestima del nen o la nena perquè guanya més autoestima i és més autònom. I també facilites moltíssim les tasques a la família que el cuida, perquè estem parlant que són nens que si no estan estirats al terra i pobrets els tenen allà apartats, els donen de menjar quan toca si poden, perquè estem parlant de famílies molt pobres. Llavors suposa un canvi molt més enllà de només un seient. Nosaltres treballem, abans de començar amb la producció de cadires, i això és el model que hauria de copiar tothom que volgués fer una cadira com la nostra, primer s'han de xequejar uns previs, que hi hagi una necessitat i tenir aquests beneficiaris localitzats. En el cas de Tororo és una zona rural molt extensa i llavors estan dispersos i s'han de localitzar i fer un pla. I després d'assegurar-se que tens recursos a l'abast, tant de material, eines, transport i un equip humà que faci tot això possible
En el nostre cas, també quan nosaltres no hi som, perquè la gràcia és que tingui una continuïtat i una sostenibilitat. I en el nostre cas, el nostre equip humà és a l'Hospital de Tororo, que es diu CBR, i l'Escola Gururu, que podeu veure els nens d'aquí a la foto de l'esquerra, que tenen com un programa que ensenya a nens sormuts fusteria i costura, perquè com que no poden accedir a educació secundària, doncs aprenen aquestes habilitats. Llavors, d'aquesta manera com que col·laborem no només amb els beneficiaris de les cadires, sinó també amb la comunitat en general. I ara ja sí que passem una mica a la cadira en si. Hem dividit l'acció en 3 apartats. El primer pas essencial, prendre mides dels beneficiaris i especificacions. Doncs hem fet aquestes 2 plantilles per ajudar una mica les persones que van a prendre mides per saber quines han de fer i que no se'n deixin cap. I d'aquesta manera es poden tenir en compte les característiques dels nens, depèn del seu estat, necessitarà un arnès, una taula, potser no, haurà de ser més alta, més baixa. Llavors aquí podem veure com aquest estiu preníem mides d'un nen i la seva plantilla. I ara passarem a la producció de cadires que la Paula us explicarà. Doncs aquesta és l'estructura de la cadira, aquesta feta amb els tubs de PVC, els colzes i les tes. Llavors, el que s'ha de fer és portar s'ha de fer un encolament i un muntatge, però primer s'ha de tenir en compte que està tot ben tallat i bé perquè el nen estigui confortable. També s'ha de tenir en compte que s'ha de fer una costura del respatller i del coixí perquè com són nens que estan molta estona asseguts perquè possiblement no tenen mobilitat o tenen una mobilitat molt reduïda i per les famílies és molt més fàcil tenir-los asseguts a la cadira, que sigui una cadira còmoda per ells. I com veieu en aquesta imatge es veu el respatller i després també les rodes, que en el nostre cas utilitzem aquestes perquè són nens que estan en poblacions amb uns terrenys complicats i llavors perquè sigui més fàcil el moviment de les cadires. Tenen aquestes rodes tan grans però depenent de qui vulgui replicar aquesta cadira utilitzarà unes o unes altres. I després la distribució, que nosaltres ho fem gràcies al CBR, que ens proporciona aquest vehicle on podem portar totes les cadires i com ha dit la Carlota, que els nens es troben en poblats amb distàncies molt llargues, poder fer una distribució de totes les cadires en el menor temps possible. Després s'ha de fer una comprovació que, ja que hem fet la cadira, que al nen li funcioni tot bé i que estigui còmode. Una experiència que ens emportem d'aquest any és que vam fer una cadira un any a un que es deia Opio i quan vam anar aquest any a veure com estava, ell la tenia molt destrossada. Llavors vam dir, ostres, li hem de fer una cadira nova que estigui perfecta. I quan li vam entregar, la va rebutjar. No la volia perquè no arribava al terra. I la cosa és que estava tan destrossada perquè ell se l'havia preparat, o sigui, havia trencat les teles per poder arribar al terra i ell poder moure's i no haver de dependre de ningú. Llavors vam haver de fer aquests ajustaments quan li vam entregar perquè així ell pogués fer el que feia abans amb la seva i tenir la seva llibertat. Llavors no és només fer l'entrega de la cadira, sinó també fer un seguiment. I nosaltres fem aquestes trucades recurrents per veure que tot funciona. També fem visites anuals quan anem a Uganda i veure l'evolució del beneficiari. Després veure si necessita algunes necessitats de canvis o ajustaments i després si l'està utilitzant, perquè potser no li serveix o no li sembla una eina fàcil, llavors és millor que una altra persona o un altre nen utilitzi aquesta cadira. Nosaltres ara estem preparant una documentació perquè tothom pugui utilitzar aquest disseny que hem creat i es pugui aplicar arreu del món, com nosaltres ho estem fent a Tororo. Després també proporcionem aquestes plantilles per prendre mides que ha ensenyat la Carlota anteriorment i el nostre contacte de suport per qualsevol dubte o proposta de millora, perquè sempre es pot millorar. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres i felicitats.
I ara passarem a l'última intervenció de la taula, de la mà d'Alberto Abelló, de la UPC, que ens explicarà ARIS, el sistema de software de laboratori per gestió i anàlisi de dades de pacients. Quan vulguis. Sí, hola, bona tarda. Jo soc l'Albert Abelló, soc professor de la UPC i tinc la responsabilitat de fer l'última xerrada i això és un repte perquè, com tots sabeu, sempre és al final la més interessant i això genera expectatives i intentaré complir les expectatives. La dificultat que tinc és que jo soc informàtic, segurament l'únic que hi ha a la sala, llavors el que explicaré intentaré, no té gaire a veure amb informàtica en certa manera, o sigui, ho explicaré molt al nivell perquè veieu simplement les conseqüències o el perquè del que estem fent. Aquest treball és en col·laboració amb més persones, no només de la UPC, sinó de la Fundació Provitas, que és qui ha finançat el projecte. Llavors, primer una mica de context. Això s'emmarca dins d'un projecte a nivell global que té la Fundació i que el que tracta és de crear laboratoris per fer analítiques clíniques arreu del món i sobretot en llocs remots, llocs que no a les grans ciutats, en principi, tot i que tenen alguna ciutat gran, però realment són llocs on no hi ha llum, no hi ha aigua, etc. Llavors, aquí teniu 36 laboratoris a 16 països diferents. Llavors, el programa, el primer que fa quan fan un projecte d'aquest estil és veure quines són les necessitats. Com us deia, a nivell molt bàsic d'infraestructura, si necessiten un generador elèctric, si necessiten aigua, etc. Un cop han vist les necessitats, creen aquestes infraestructures que són necessàries per crear aquest laboratori, per construir aquest laboratori, i la tercera fase seria ja entrenar el personal que s'encarregarà de portar aquest laboratori i com han de fer la gestió. Després hi hauria una fase on ja posem el laboratori en marxa, fan projectes, diguem-ne, sobre el terreny amb la comunitat i finalment, després de com a mínim 2 anys, fan una avaluació de com ha anat i quin ha sigut l'impacte del projecte. Llavors, el que jo us presento avui està emmarcat dins d'aquesta tercera fase i, com a mínim sota el meu punt de vista, l'objectiu principal és aquest, educar o fer que el personal de laboratori agafi, entre cometes, bons hàbits a l'hora de gestionar el seu dia a dia. Llavors, aquí teniu altres exemples que segurament coneixeu de diferents apps que potser teniu al mòbil i que al final el que fan és això, és simplement que ens acostumem a fer les coses d'una certa manera que algú considera que és la manera més adequada o millor, diguem-ne, per fer el que sigui, aprendre idiomes o fitness o qualsevol cosa. Són exemples que he agafat, diguem-ne, més o menys a l'atzar, però perquè agafeu la idea d'aquestes apps que no fan res especial, l'únic que fan és dir-nos com hem d'anar fent les coses. Llavors, els reptes que teníem, o els problemes que intentàvem resoldre, les dificultats, és primer, havia de ser molt simple. Aquest matí algú ha presentat un sistema de gestió de reports mèdics i d'això, que està molt bé, però segurament en aquest entorn no funcionaria perquè és massa complex. Llavors, el primer que es buscava aquí era la simplicitat, funcionalitats molt bàsiques, després comentaré que aquesta és una de les primeres coses que vam trobar, que nosaltres ho consideràvem molt bàsic i ells encara no, o sigui, per ells encara era massa complicat i vam haver de simplificar-ho encara més. La segona, com us dic, sota el meu punt de vista, és la qüestió principal i és que havia d'ensenyar-los, diguem-ne, o portar-los de la mà a fer les coses com crèiem que s'havien de fer en la gestió del laboratori, prou flexible perquè funcioni a Sud-amèrica, a Àfrica, a qualsevol país del món, en diferents contextos, en diferents necessitats, en diferents dades al final, que és el que ens interessava gestionar, i després havien de posar algun tipus d'esquer allà perquè al final l'utilitzessin, perquè de vegades fer les coses malament és més ràpid o pot semblar que és més ràpid. Llavors, havia d'haver alguna cosa que els hi fes amb ells dir, doncs sí, potser és una mica més ràpid, haig de pagar un preu extra, que és fer les coses d'aquesta manera, que a mi potser no em sembla la més eficient, però jo sé que al final tindré un cert benefici, tindré uns certs beneficis. Haurien de veure ells també aquests beneficis que us deia. Llavors aquí teniu la barra
que surt a l'esquerra de l'aplicació amb les diferents funcionalitats, però molt bàsicament, el que permet és alta, baixa, modificació i consulta de pacients, amb diferents tipus de dades, informació més bàsica, el seu document identificatiu, la de naixement, el lloc de naixement, dades de contacte, de residència, altra informació i finalment les peticions que s'han fet per a aquest pacient d'analítiques. I per un altre costat, el mateix, analítiques, alta, baixa, modificació i consulta d'analítiques amb les dades bàsiques de l'analítica, de quin pacient se li demana, quan se li demana, etc. Permetre canviar aquesta informació, fer l'entrega o la recollida més aviat de mostres, introduir els resultats de l'analítica i validar aquests resultats i després fer cerques per si al cap d'un temps, d'unes setmanes o mesos, aquesta persona torna, que puguem tenir accés a les analítiques del passat. I després hi ha 4 funcionalitats més que no entraré. Les principals seran aquestes, com us deia, de gestió de pacients i gestió de les peticions d'analítiques. Llavors, com veieu, molt bàsic, però per mi el fonamental seria això. Hi havia un flux predefinit d'en quin ordre havien de fer les coses i què podien fer. Llavors, el primer havien de registrar el pacient, després la petició aquesta de l'analítica entra en un procés de processament, en el qual s'estan fent els diferents anàlisis que s'hagin de fer, després entra en una fase en què ja s'han introduït els resultats d'aquesta analítica i llavors la petició passa a un estat que ja està validada. I llavors hi ha 3 tipus de rols, d'usuaris dins del laboratori. Hi hauria el tècnic de laboratori, que seria l'encarregat de fer les analítiques i d'introduir totes les dades dels pacients, etc. Això segurament aquí ho veuríem una mica estrany, haurien d'haver 2 persones diferents, un administratiu i un tècnic de laboratori. En aquest cas, com deia, per simplificar, hem suposat que és la mateixa persona, que segurament és la situació més habitual. Després hi ha un supervisor, llavors com veieu les funcionalitats, o sigui, les creues vermelles són el que no pot fer aquesta persona i les creues verdes el que sí pot fer. Llavors hi ha una persona que és qui fa l'analítica, introdueix el resultat i després hi ha algú altre que valida el que ha fet aquesta persona, que s'ho mira i diu, sí, això és correcte, i es responsabilitza d'aquests resultats i després hi hauria un administrador del sistema que seria la persona, entre cometes, expert en informàtica, per entendre'ns que no existeix allà, però bueno. A nivell de configuració, es pot configurar de tot, diferents característiques de l'hospital, els metges, les províncies que hi hagi o diferents localitats, etc., diferents tests que s'implementen al laboratori, diferents incidències que es puguin donar o que es considerin que són interessants per a ells, diferents tipus de dades, valors que es puguin ficar en el resultat dels tests, etc. Per tant, configurable per... Jo crec que és el més difícil des del punt de vista informàtic va ser fer-ho tan configurable. I llavors, finalment, quins són els beneficis? O sigui, què és el que ells veuen que poden fer amb això? Primer, la Fundació els proveeix també amb una impressora amb la qual poden imprimir i donar-li aquesta informació al metge o al pacient o a qui la requereixi. Primer. I segon, jo crec que sobretot, aquí és on ells veuen el benefici més gran, és que poden extreure les dades de tot el que han fet durant l'any per reportar-li al Ministeri o a qui els hi demani. Que això abans ells ho havien de fer en paper i revisar allà un llibre i anar línia per línia mirant si aquella analítica és positiva, negativa o com havia estat. D'aquesta manera, simplement clicant un botó es poden descarregar un CSV. Un CSV és com un Excel, per entendre, és un full de càlcul, és un format portable de full de càlcul i llavors això ja ho poden portar o donar-li a qui vulgui. Llavors, això és el principal valor, jo crec, que ells li veuen amb aquesta inversió que han de fer per començar a utilitzar l'eina. Llavors, el que hem après, si això està en producció, diguem-ne, en un laboratori a Kènia, i el primer que ens hem trobat, com us deia, és que el seu nivell informàtic no és el que esperava jo, com a mínim. Segurament algú potser s'ho esperava. Jo creia que tindria el nivell que pot tenir aquí una persona normal, diguem-ne, les meves filles, que no cal que sigui informàtic, doncs aquests àmbits evidentment no el tenen. Llavors, coses que a mi em semblen molt bàsiques, com tancar una finestra, potser no saben com fer-ho. I segona qüestió, que nosaltres havíem pensat, com deia, coses intentant que fos el més senzill possible, i havíem pensat que quan creaven un pacient o quan creaven una petició, que ja és com un flux, primer fas això, després això, després això, després això, i ho hem de canviar.
ho he de canviar. Al cap d'una setmana provant allò ens van dir no, triguem massa temps a fer això, no volem que sigui un flux de diferents passos, sinó podem anar saltant i introduir les dades que vulguem sense passar per la resta. Llavors van canviar l'aplicació, ja està canviada, per deixar de fer-ho en forma seqüencial i que poguessin saltar on volguessin. Anem aprenent a com simplificar-ho i fer-ho més útil per ells. Llavors, com deia, tenim el prototip, el sistema ja funcionant a Kènia des d'abans de l'estiu. Actualment, que ha sortit el Carles, s'ho han portat a Angola, per tant d'aquí uns dies tindrem una mica de feedback a veure què els sembla i si pensen que és útil o no és útil, i estem parlant també amb República Dominicana per posar-ho allà, i això ens servirà simplement per acabar-ho de polir, com us acabo d'explicar, coses que a nosaltres ens semblava que era la millor manera de fer-ho, a ells ens sembla que no, doncs arreglar-les, i la idea és deixar-ho com a codi obert i descarregable a través de la web de Probitas. El problema aquí serà que jo crec que se'ls haurà de donar alguna formació, si la idea seria que qui vulgui s'ho descarrega i instal·lar-ho és next, o sigui, no té gaire misteri, però com us deia, una persona que no sap com tancar una finestra, jo veig complicat que sigui capaç d'instal·lar-s'ho ell mateix. Però la idea és això, de moment com a mínim als laboratoris de Probitas que té arreu del món s'instal·larà, i a partir d'aquí obert a qui vulgui. Si algú de vosaltres creu que això pot ser interessant per qualsevol laboratori, doncs ens ho dieu i encantats. I ja està. Sí que passem al torn de preguntes. Si teniu preguntes per als ponents, allà dalt en veig una, dues. Cadires per Toronto, la meva pregunta. Més que una pregunta, un comentari per ella i per altres persones que hi ha a la sala. De fet, elles són enginyeres de disseny industrial, és tota una disciplina. He de dir que els alumnes d'aquest grau en particular són molt bons i han mostrat que es poden trobar solucions a problemes greus per la persona, en aquest cas d'ortopèdia, però de fet aquests heu vist un tipus de problemes, però n'hi ha molts d'altres a nivell d'ortopèdia. Llavors, més que una pregunta, la pregunta és potser per l'Iñaki o per l'Ethel o per la Meritxell o per la gent que ha estat treballant a l'altre costat, quines altres necessitats ortopèdiques hi ha i què hauríem de fer per poder-les afrontar, perquè realment el valor del coneixement que teniu i la voluntat és quelcom que s'ha de poder aprofitar. Molt bé. La Txell? Doncs em ve meravellosa la pregunta, Daniel, perquè primer felicitar tots els ponents, però jo volia dirigir-me a vosaltres especialment, a Cadires per Totoro, a la Clàudia, a la Paula i a la Carlota i a tot l'equip, perquè realment m'ha impactat perquè ja des de molt joves heu començat amb això i realment, de veritat, us felicito i m'emociona que hi hagi gent tan jove que tingui aquestes ganes i això és el que mourà el món. I després, com deia el Daniel, doncs just hi ha diversos casos, jo estic al Col·legi d'Infermeres i moltes vegades ens venen situacions, sobretot amb nens, de malalties amb distròfies musculars que necessiten aparells molt, molt cars, que hi ha un tipus de cadires, que després, si voleu, ja us passaré més informació, que només es poden vendre als Estats Units i que aquí la gent que té aquestes malalties, que a més són malalties degeneratives molt rares i que n'hi ha molt poquets casos, no tenen els recursos per poder-les comprar. I veient que heu fet unes cadires meravelloses amb PVC, penso que amb tot el cap que teniu podeu aconseguir fer aquestes coses. De veritat que us felicito. Molt bé, doncs jo totalment en línia amb el que diu la Txell, felicitar-vos a tots els que heu participat. Jo crec que el tema del codi obert al final és molt transversal a tots els grups i al final és un tema de compartir coneixement i fer-ho arribar a altres llocs. I a mi m'agradaria preguntar-vos a tots els que heu participat quin és el principal repte o dificultat que us heu trobat, i jo escoltant-vos la veritat és que em semblava com
com una resposta màgica a problemàtiques molt concretes i sembla com a molt fàcil ara compartir i poder obrir això a qualsevol persona que amb una mica de guia o inclús o fer pilots conjuntament, sembla aparentment com si fos molt fàcil poder-ho desenvolupar. Quina penseu que és la dificultat o per què no arribi de manera clara a molts llocs? A tots, us ho pregunto. Si podeu apropar el micro, sisplau. Jo només puc parlar per l'experiència que he tingut i jo crec que per nosaltres, però m'imagino que és per molta gent, la dificultat més gran és poder contactar amb grups tècnics, en aquest cas, dels països involucrats perquè desenvolupin les coses, se les facin seves i realment ho apliquin. És a dir, per dir-ho d'alguna manera, a tots ens és molt fàcil que vingui algú de fora, ens porti una cosa, ens ho munti i ens ho faci. I pel personal clínic també, en certes coses va bé que vingui gent i els doni un cop de mà i ajudi. Però clar, quan es tracta de muntar una tecnologia o implementar qualsevol cosa o les cadires, clar, el difícil, no sé, penso ara, parlo sense saber, però a Kènia, o és Uganda, segur que hi ha multitud de gent i de tallers que són capaços de fer aquestes cadires, perquè és una tecnologia molt senzilla. Llavors, clar, el que deu ser difícil per vosaltres potser és poder extendre això allà. Vull dir, si ho mires fredament, no té massa sentit que hagueu d'anar gent d'aquí a muntar unes cadires amb tubs de PVC, quan això, si s'involucrés gent tècnica d'allà, seria més fàcil. O sigui, per mi el repte d'extendre tecnologia pel desenvolupament és el contactar amb gent tècnica d'allà que realment assumeixi la responsabilitat de tirar endavant això. No, sí, totalment d'acord, jo anava a dir el mateix, el que explicava. Nosaltres hem fet una aplicació que és un executable, te'l descarregues i és next. I qualsevol d'aquesta sala és capaç de fer això, segur. Però trobar algú en un lloc remot, al mig d'Àfrica, que sigui capaç de fer això, que ens sembla molt bàsic, doncs no ho sembla tant. Com a mi, amb l'experiència que ja hem tingut, no ho és. Llavors jo no em puc imaginar una especificació, no sé què, això ja sembla ciència-ficció, no? Llavors jo crec que el repte principal és això, coses que potser aquí pots trobar molt fàcilment un estudiant de quart d'enginyeria o del que sigui, que és capaç de seguir aquestes especificacions, depèn on, potser no és tan fàcil trobar aquesta persona. Llavors jo crec que aquest és el repte o la dificultat. Llavors, no sé com fer-ho, com solventar-ho. I vosaltres, Carlota i Paula? Sí, reptes, suposo que tots de vosaltres n'heu trobat molts treballant així amb altres països, amb altres maneres de fer, i a part de contactar amb especialistes també és que la gent o que cregui en el projecte i li doni prou importància com per dedicar-s'hi o que hi vegi com un benefici, perquè tothom està tan preocupat i tan ocupat amb les seves coses i tenen tots els seus problemes que si no hi ha un benefici darrere de fer això, doncs no sortirà d'ells mateixos, encara que tinguin les capacitats. Ha d'haver-hi sempre algun incentiu. Llavors, seria meravellós, i és el que pretenem, que amb aquesta guia, en el nostre cas, qualsevol ho pugui fer, però sí que costa molt transmetre aquesta urgència i que la gent s'ho cregui i lluiti per fer-ho. I sí, això. Molt bé. Havia una pregunta per allà, m'ha semblat veure. Bona tarda. Jo soc la Georgina Sorrosal, la directora de l'àrea d'Innovació i Emprenedoria del Col·legi de Metges, i justament també felicitar tots els projectes perquè realment crec que són iniciatives increïbles, però jo us faig una pregunta més genèrica a tots i sobretot potser pel projecte de les cadires, que crec que és un exemple molt idoni. Com preveieu fer aquest projecte sostenible al llarg del temps? És a dir, com el voleu fer créixer? Com us preteneu finançar? I una mica tots aquests projectes, a mi el que em preocupa més és la possible sostenibilitat i fer que aquests projectes siguin cada cop més rellevants perquè puguin créixer i fer-se extensibles a molts altres llocs del món.
Llavors crec que el tema del finançament, no sé si després la taula rodona és un tema que sortirà, però crec que és una cosa que per mi és molt rellevant en aquests projectes. Totalment. Li acosteu el micro, sisplau. Gràcies per la pregunta, que m'havia oblidat abans, que l'altra part que trobem difícil sempre és el finançament. A part, en el nostre cas, el nostre objectiu és ser una ONG, però encara no som ni una ONG, llavors funcionem amb donacions, per aquí, esdeveniments solidaris i coses. Llavors, a llarg termini, perquè sigui sostenible, sense que haguem d'estar a sobre cada any fent campanyes i lluitant, tenim la sort que col·laborem amb el CCD, que ens ha ajudat a viatjar durant 3 estius a Uganda, perquè si no segurament no hauria sigut possible assumir aquest cost parlant que som estudiants o recent graduats. Llavors, volem aprofitar que tenim aquesta xarxa del CCD que està ple d'estudiants capacitats i amb ganes de fer coses, doncs a veure si es podria organitzar amb recurrència per seguir el projecte, això per una part, i per l'altra, si hi ha una bona comunicació amb qualsevol persona de qualsevol lloc del món que vulgui fer les cadires, doncs tiraria sol. I sí que, nosaltres no podem finançar totes les cadires que es vulguin fer tot arreu, saps? Però sí que intentar oferir el màxim suport tècnic i si es pot mantenir viu el projecte enviant a persones on sigui, perquè enriqueix per una part el poblat i per l'altra a les persones a créixer i a veure el que està passant, doncs això intentarem. Però sí que el tema finançament sempre sol ser la pedra que trobes al mig del camí que t'ho complica tot, perquè si no tot estaria arreglat, bàsicament. Moltes gràcies. Súper interessant. La primera part ha sigut molt bona, la segona, que després de dinar sempre és més difícil, ha sigut brillant. Em crida molt l'atenció que totes les iniciatives que hem explicat en aquesta segona part són acadèmiques, o sigui, que surten del món acadèmic, que és nascut a les facultats de diferents disciplines. Ojalà, quan jo vaig estudiar medicina en aquesta casa, això hagués passat. Jo aquestes inquietuds les tenia i mai les vaig poder vehiculitzar. La meva pregunta és, les inquietuds neixen del professorat, neixen dels estudiants, perquè aquí ho hem vist tot junt i jo no sé quién és el primero o si és que són muchos primeros o si us heu trobat gent per casualitat, però m'ha despertat molt l'atenció veure com es fan coses científicament i acadèmicament tan potents, d'on neix tot això. Com que són iniciatives diferents, potser ho podeu explicar amb claus diferents, però felicitar-vos a tots perquè realment és de pell de gallina la taula que hem vist. Perdó? Val. Deu ser perquè jo treballo al Centre de Cooperació pel Desenvolupament de la Politècnica. En relació amb això, avui heu vist un ventall d'algunes accions que s'han impulsat des del CCD. Tenim una convocatòria d'ajuts pròpia, cada any s'hi presenten de l'ordre d'uns 50 projectes que són impulsats o bé per professorat o per estudiants o per personal d'administració i serveis de la universitat. Molt sovint són equips mixtes formats per membres dels 3 col·lectius qui estableixen aquest tipus de col·laboracions sempre amb el concurs d'ONGs, universitats, altres centres de recerca, etc. O sigui que la veritat és que és un model molt mixt i molt participat des de pràcticament totes les facultats de la UPC. I tenim un antic director del CCD que pot completar aquesta informació. El que vull afegir és que molt sovint és com una activitat voluntària, com una cosa, diguem-ne, bondadosa, i això és el que hem de canviar. Aquest tipus d'activitats han de formar part de la formació curricular, han de formar part de la normalitat.
i això significa un canvi a les universitats, a les mentalitats dels òrgans universitaris, i ha de significar un canvi també al sector de la cooperació, que entengui la importància de la formació dels nostres joves, que entengui la importància del treball que poden fer i, diguem-ne, col·laborar universitat amb sector per fer un treball rigorós, igual que en qualsevol altre àmbit universitari. Jo crec que per acabar aquesta reflexió final és perfecta, té a veure amb els valors, amb el compromís que hem de generar entre tots com a societat, però sobretot els més joves que demostren també cada dia amb totes aquestes iniciatives que la solidaritat forma part també del seu ADN i que ha de ser algo totalment transversal a tota la comunitat. Ho deixaríem per aquí i ara passaríem a la següent taula. No sé si hi ha una foto, veritat? Sí. Sisplau, tots els que heu participat, fem una foto de família i passarem a la següent taula. Moltes gràcies.